una llarga travessia. Hem amagat les històries que hem après. Sota la pell una terra que somia, que aquell malson s'ha acabat per sempre més. Bé, som els Every Night, acabem de treure el nostre quart disc d'estudi, que es diu Guerrilla, i ara l'estem presentant a tot arreu on ens volen acollir i ens volen escoltar. I bé, no sé què més hem de dir. Que som l'Arnau i l'Albert. Bé, molt bé. La veritat és que estem bastant contents. La resposta de moment està sent molt bona i tenim la vibració, com a mínim, de moment que aquests primers dies la gent que l'ha escoltat li ha semblat una bona proposta. Teníem una mica de preocupació de que a nosaltres ja ens agradava, estàvem contents, però havíem de traslladar-ho a la nostra gent i a tothom qui vulgui escoltar, i creiem que de moment les respostes són bones. Creiem que s'ha transmès una cosa, que és que volíem fer una evolució, i això fins ara ens ho han transmès i ens ho han fet arribar, que en general la gent que l'ha escoltat creu que hi ha una evolució i sobretot que hi ha algunes coses noves a explicar i a escoltar. Jo crec que sens dubte podem dir que és el so més potent i que més s'apropa sobretot al so que nosaltres teníem al cap. Nosaltres, des del primer disc fins a Foc, vam tenir una evolució molt clara, que cada cop anàvem endurint més el so, i ara realment hem assolit un nivell tècnic, a nivell de so, que és on volíem arribar al cap i a la fi. Nosaltres volíem aconseguir aquesta contundència juntament amb la part folk que no hem perdut. I potser crec que ens faltaven algunes eines o alguns trucs per aconseguir-lo, i amb això també he tingut molt a veure en Toti Julià, que és el guitarrista amb el que contem ara, que ell al venir al món del punk i del hardcore ha aportat algunes tècniques que nosaltres no teníem i que realment ens ha ajudat molt a nivell de base rítmica, i crec que sí, que realment hem aconseguit i estem molt orgullosos del so que hem assolit amb aquest disc. Sí, sens dubte. De fet, nosaltres, quan vam començar a parlar del concepte del disc, abans fins i tot de saber que es diria Guerrilla el disc, ja volíem que tingués a veure amb la guerrilla, una de les coses que creiem interessant és explicar en entrevistes com aquesta que realment nosaltres ens sentim uns guerrillers dins del món de la música, no només perquè fem música combativa, la qual cosa et converteix en un element a vegades incòmode per segons quins circuits, sinó perquè nosaltres sempre hem intentat buscar tot allò que no ens agrada d'aquest món, intentar donar-li una resposta i sobretot intentar donar-li una alternativa. I això moltes vegades aporta a estar ben bé una mica a les barricades de tot aquest sistema. I des d'aquí ens referim des de tot l'engranatge de productores i empreses intermediaris de la música, amb les quals nosaltres sempre intentem tenir una relació al màxim de coherent possible, i d'altra banda també a l'hora de tenir relacions i a l'hora amb altres músics i agents del món de la música, i també d'anar construint valors al marge dels estigmes i de les etiquetes merescudes o no que tenen els músics i les bandes de música. La veritat és que a nivell de condicions tècniques, en general, fins i tot les sales més petites on hem estat tenien unes condicions molt acceptables, coses que aquí a vegades trobaries a una sala fins i tot més mitjana, no tant una sala molt petita. En canvi allà està com més normalitzat que les condicions tècniques siguin molt acceptables a tot arreu. Però crec que el que és més diferencial i que nosaltres valorem més és que la gent allà realment és molt consumidora de cultura. No té cap problema a anar a un concert sense saber quin grup és, a conèixer propostes noves. És realment un consum cultural molt actiu, cosa que aquí, per desgràcia, no tenim. I això realment ho valores molt quan vas allà i veus que gent que ha vingut al concert sense ni tan sols conèixer-te ho està donant tot perquè ha pagat la seva entrada, valora la teva proposta i valora el que li estàs presentant allà sobre l'escenari.
Són circuits diferents. Aquí estem acostumats, per sort o per desgràcia, és una cosa que segur que té molts avantatges i molts inconvenients, a la música gratuïta, doncs a l'aire lliure. A Alemanya ens hem trobat que hi ha una cultura de sales molt més gran i per tant la manera de consumir cultura doncs, a les 10 de la nit en una sala havent pagat una entrada o a les 2 de la matinada al carrer una nit de juliol, evidentment és molt diferent, no? Diguéssim, el percentatge d'atenció que hi ha és molt més alt en el cas de les sales. Llavors, la veritat és que ens sentim molt còmodes en el que és el format de casa nostra, que és el que hem viscut i el que ens ha fet créixer. Per tant, nosaltres hem menjat moltes festes majors i ens agraden i volem seguir-ne menjant perquè en el fons és allà on passen la majoria de coses i moltes vegades és les primeres experiències que tenen moltes persones joves, i nosaltres mateixos també ens incloem, doncs de concert, de música, de viure la festa, i en canvi també ens agrada aquesta manera potser més professional, no? Igual més, des d'un punt de vista professional potser més sòlida, que és anar a un lloc amb uns horaris molt més clars, que es compleixen sempre, que trobes sales molt ben equipades fins i tot per rebre grups, fins i tot en pisos perquè hi puguis passar un dia sencer, puguis dormir-hi, i aquí això malauradament no passa. Per tant, nosaltres realment ens sentim còmodes de tot arreu. Allà sí que és veritat que ens hem d'explicar més, perquè aquí a vegades amb les lletres n'hi ha prou per explicar el nostre missatge. Allà no, allà has d'explicar-te en alemany i en anglès, explicar què estàs dient, i explicar que estàs defensant unes coses que igual si no les expliques ningú té les lletres. És difícil perquè vam començar realment fa molts anys, vam començar el 2005 a fer els primers concerts i érem molts músics, érem molt joves i teníem zero experiència. Així que per nosaltres pujar a l'escenari ja va ser un gran triomf. Però d'allà fins al dia d'avui hem après moltíssimes coses. Hem après a fer un directe com toca, a fer unes cançons, a interpretar les cançons de l'escenari. Hem après una mica, ens hem fet músics a mesura que el grup anava creixent. I músics en tots els sentits, des d'interpretatiu fins a compositiu i fins a la posada en escena a l'escenari. I centrats a l'escenari jo crec que hem après a fer concerts molt més compactes, amb molta més coherència de principi a fi. Els concerts, com els nostres discos, expliquen una cosa i les cançons tenen el seu ordre i tenen un ordre perquè han de tenir aquest ordre perquè per nosaltres transmeten unes coses. I això ho hem après també al picar-pedra i al dia a dia d'anar pujant a l'escenari i anar reivindicant la teva música. Sí, va ser molt divertit, ens ho va passar molt bé. Sí, la veritat, ara fa poc en parlàvem, no? Que nosaltres en realitat, clar, hem de defensar una música que aquí és estranya, no? Nosaltres al folk rock realment, quan vam començar a fer aquesta aposta, estàvem fent una mica el friki i n'érem conscients, no? Llavors sí que hem anat igual adaptant-ho a la música més, a un so més concret, que no té tant a veure amb els primers referents que teníem, no? Com podria ser Mago de Oz o Celtas Cortos al principi, però nosaltres fem aquesta música i la defensem perquè hi creiem, però realment nosaltres ens ho passem molt bé fent qualsevol cosa. I qualsevol col·laboració realment ens agrada molt. Per tant, jo crec que sí, fins i tot a veure si algú més s'atreveix a barrejar. Sí, jo crec que això és més complicat i no agafaré aquest oferiment, però realment ens agrada moltíssim, ens agrada col·laborar amb molta gent, ens agrada conèixer moltíssima gent, conèixer grans amics. De fet, la col·laboració amb Tessa va ser una mica, no diré descafeinada, però ens ho vam passar molt bé, però ens va saber greu no poder fer-la en persona, però nosaltres estàvem en ple procés de gravació del disc i ho vam fer a distància. I crec que això va faltar, que després al festival ens vam veure i molt bé, però clar, no va ser el mateix que haver-la treballat un dia al local, treballar-la allà in situ i poder-la gravar en persona. Però jo crec que estem sempre oberts a col·laboracions i a propostes, això no ens espanta. No, i a més jo penso que hi ha una cosa molt interessant, que a més aquesta cançó en parla, no? Que és que realment està a poc totes les peces del puzzle del món de la música estan entenent que hem de conscientment anar cedint espais a les dones, sobretot els homes, que són bàsicament els que hi som,
i que això s'ha de fer des d'un punt de vista inevitablement feminista. No podem estar pensant que mira, aquestes que no han estat mai aquí i tal, no, hem de treure'ns això del cap perquè som els que hem estat sempre i els que hem sostingut el poder de tenir un món masculí, no? Llavors es tracta d'això, no? Es tracta d'estar al seu costat i estar disposats a cedir espais i intentar empènyer-les cap a aquest espai que ha estat majoritàriament nostre.